Els transitaris són els arquitectes del transport, una peça clau en el port. Ofereixen servicis diversos en el transport internacional de mercaderies i fan d'intermediaris entre l'importador, l'exportador i les companyies de transport marítim, aeri i terrestre. Actuen de forma semblant a una agència de transport, fent de transportistes davant els carregadors i de carregadors davant els transportistes. Originàriament, els transitaris es dedicaven a organitzar el transport de mercaderies dels seus clients, contractar els mitjans necessaris per transportar la càrrega i assessorar sobre la documentació i els requisits de la duana del país de destí i d'Espanya, en el nostre cas. Els agents dels transitaris, en altres països, vigilaven els interessos dels clients. Ara fan el mateix, però a més poden operar amb les seues pròpies companyies. La nostra tasca està principalment en organitzar el transport internacional i l'entrega de la mercaderia i els passos per la duana, els passos necessaris que s'han de fer, no? Amb la documentació. Aquest tema ja porta suficient especialització perquè no és fàcil estar al dia de tot el que els països que comercen amb Espanya tenen legislat. L'Associació de Transitaris de València, Atella Oltra València, està ubicada en el cor del port, al carrer JJ Dòmine. Des d'allí treballa per a un total de 70 associats, als quals manté informats de totes les novetats que cada dia afecten al complex món del transport internacional i de la legislació duanera de la Unió Europea. A més, s'ocupen de formar i preparar els professionals per a que puguen aconseguir el seu objectiu, és a dir, que les mercaderies arriben al seu destí pel camí més curt i efectiu, al millor preu, en perfecte estat i en el temps pactat. Port de València pensa que un barco que entra, que vingui d'Extrem Orient, passi per Suez, va directe a València, no té ni que tocar quasi, vigilar que no passi a la punta de Cartago i prou. En canvi, que té que anar a Barcelona té que pujar o que té que anar a Algeciras té que baixar. Aquest va directe, el recorregut més curt, rades en profunditat suficient. Això és molt important, perquè un megabarco d'avui no li posis els contenedors que té que portar si té 12 metres de profunditat, perquè toca baix, queda emmarrancat, no? Després també té una dàrsena que permet que el barco pugui maniobrar. Això és molt important aquí. Està molt ben comunicat, ja hi ha la P7, la 7, per anar a empalmar a Europa, hi haurà ferrocarril, esperem que hi haurà ferrocarril. Home, millor ja no ho tenim. Podríem posar molts exemples de casos d'empresaris valencians que cada dia aconsegueixen vendre els seus productes en els mercats internacionals. Ahí és on actuen els transitaris, assegurant que les sabates, joguets, mobles, taulells i molts altres béns arriben en un contenidor al port de destí i després als magatzems, a la botiga, on la replegarà el consumidor final. Tot aquest procés està vigilat pas a pas pels transitaris, que són una part essencial en el transport i en el port de València.